avui dissabte 30 de març, hem vingut fins a les muntanyes de Prades, estem a Capafonts i anem a fer dos cims, el Pico Aràndan i el Puig Pelat. Esperem que la ruta sigui bona, el temps ens acompanya bastant, fa una miqueta d'aire, però la veritat és que el sol pega i s'està genial. Així és que, bueno, anem a començar el camí, que tenim una ruta per davant. Apa, fins després! Ué, ja tenim un altre cim, el Pico Aràndan. Darrere meu podeu veure el poble de Capafonts. I res, és molt curtet aquest cim, des d'on hem deixat el cotxe, i la veritat és que les vistes són espectaculars, així és que molt xulo. I res, bueno, bevem una miqueta d'aigua i comencem la baixada. Apa, fins després! Ja tenim un altre cim, el Puig Pelat. Com bé fa honor al seu nom, com podeu veure està tot pelat. Tan pelat que no té ni vèrtex geodèsic. Un pal aquí de ferro que no diu res. I res, molt bé, molt fàcil, hem vingut des del Pico Aràndan, tot per pista, i res, la veritat és que és genial. Pujadetes, baixadetes, pujadetes, baixadetes, aquestes coses. Però res, la veritat és que molt bé. I res, anem a descansar 5 minutets, beure aigua, agafar una miqueta de forces per tornar a agafar el cotxe i a veure si anem cap a casa. Així és que, bye bye, fins després! Ja tenim dos cims més, el Pico Aràndan i el Puig Pelat. Una ruta molt xula, quasi tota per pista, i res, la veritat és que molt interessant. Les vistes de les muntanyes de Prades espectaculars. El dia avui ha estat molt blau, amb la qual hem pogut gaudir molt del paisatge. I res, ja tenim dos cims menys a la butxaca, això comença a anar bé. Ja hem descansat una miqueta i anem cap a casa, que tenim una estona per davant. Així és que, bye bye, fins al proper cim o ruta!